¿Qué hice? Bon dia. Bon dia a tots i a totes, a tothom. Ah, sí, exacte. És sorprès de la banda del Dalton, la Teresa i jo, ja amb l'enganxa aquest. Però bé, el que es tracta de joc, juguem. Juguem i fem comèdia. Sí. Bé, som la taula de més mots, més lloc, més joc, més llibres. Ho tinc les mires perquè no veig un borrall i després no. Hem passat d'una edat de 0 a 6 anys, que és una edat també molt ampla, una franja també molt ampla. Tot aquest col·lectiu ha deixat aquesta caixeta que tenen, que on van posar les coses i les treuen, I ens trobem ja amb uns infants de 6, 7 anys, que aquesta caixeta poder la guarden sempre tota la vida, o en algun moment se l'obliden. Alguns de nosaltres d'aquí d'aquesta taula segur que la tenim a casa encara. On entra també ja el fet de descodificar un conjunt de símbols que anomenen escriptura, que tenen uns quants milers d'anys, però la història de la humanitat és una etapa curta. On passem també a unes troballes molt més de significats, molt més semàntiques, i on aquests 6 a 12 anys hi ha encara infantesa, però hi ha també un pas cap a l'adolescència i una brusquetat enorme, que són uns 12 anys que els diuen ara deixeu la primària i ara us n'aneu a la secundària amb tot el que això comporta. El joc és encara el món per compartir, és encara el procés on ells aprenen moltes coses, però hi entra molt la colla, hi entra molt el fet del grup, i d'aquí venen doncs que puguin compartir les lectures, d'aquí venen també que en algun moment donat puguin ser jurats de premis com la Tapa Llibres, dic la Tapa Llibres perquè en tenim els 12, el Consell Català del Llibre Infantil i Juvenil, és un món poder més rodariat, d'aquí tinc els entesos en el tema, jo modero i callaré per sempre, i es socialitza més també la lectura. Per tant, en aquests moments, la lectura no només del text, sinó també de la imatge i de tot allò que anirem vivint i compartint. La corporalitat encara és més volumètrica. Ja no passem tant dels vincles més propers i de l'audició, sinó del fet de poder parlar, de poder també escriure, de poder comunicar i de compartir. Per mi és un plaer tenir aquí aquestes 4 persones, aquests 4 entesos en la matèria, escriptors també, i passaria a les presentacions i els hi dono pas. Com que soc bibliotecària, he estudiat a l'escola, a la Facultat de Biblioteconomia i Documentació, que reivindico, ho faré alfabèticament. En Salvador Comelles, eganenc, nascut a Terrassa, gràcies per estar amb nosaltres. Ell des de ben petit diu que m'aficionava a la lectura perquè era un ratolí, que és un dels seus personatges de biblioteca, una biblioteca que ara ja no hi és, però Terrassa té moltes altres, que es deia Salvador Cardús. I ella també va obrir un dia una revista que es deia i es diu Cavall Fort. A partir d'aquí, el joc de la lectura va entrar i el joc amb les paraules també. Ell també és professor del Departament de Filologia Catalana de la Universitat Autònoma de Barcelona i exerceix docència a la Facultat de Ciències d'Educació d'aquesta universitat. Per tant, com a escriptor de narrativa, però també de poesia, el tenim aquí, però també com a formador de docents. Té un conjunt de premis ben guanyats, cito alguns d'ells, el Cavall Fort, de la Ciutat d'Olot, l'Ola Anglada de Contes Breus, el Carme Sina, de narrativa infantil, el Foc i Torres, la Crítica Serra d'Or, i ha estat per 2 vegades finalista del Premi Atrapa Llibres. També, i per tant, gràcies per estar amb nosaltres. Teresa Durán. Quan l'anava a presentar, jo li dic, posa'm verda, dic verda xillon. Teresa Jovenera, una barcelonina jovenera, doctora en pedagogia, dissenyadora gràfica, escriptora, il·lustradora, guionista, crítica literària, traductora, jurat de premis, comissària d'exposicions, però en tot cas
destacaria el seu compromís vital de sempre amb el foment lector i amb el coneixement de la literatura infantil i juvenil. Ha guanyat també alguns premis, un Pol Quitorres també, un Crítica Serrador, un Ciutat d'Olot, que també els cito. Si m'oblido d'algunes coses, aquí esteu vosaltres per poder-les fer. La coneixem també com a autora amb molts articles de divulgació de literatura infantil i juvenil i és una salvadora de paraules de tot tipus, s'ha de dir. I una de les coses també que ens regala és que en una de les entrevistes que ella deia ha evitat sempre que cultura i erudició siguin sinònims. Vull dir que tothom té el dret a poder gaudir de la millor literatura infantil i juvenil del país. De la D a la F, Josep Antoni Fuixa, gràcies, Teresa, per ser a vosaltres. El verb religiós ha sigut permès. Molt bé. Ah, escolta, permès. Josep Antoni Fuixa, valencià del Cira, escriptor i també amb ofici de docent, que t'has dedicat durant molts anys. Com a docent, ell també ha escrit tota una variada obra de foment lector que ell ha impulsat i té molt a veure amb tota la comunitat educativa valenciana. Com a escriptor, no només de narrativa, també poesia i també teatre. Autor de teatre, que és un gènere que en aquests moments també em fan falta autors i autores. Però també és destacable la seva contribució al món editorial valencià com a assessor literari d'Edicions Bromera. És un activista cultural, jo també ho vull reivindicar. Ha estat director de la Fundació Bromera de l'any 2002 fins al 2020 i en aquests moments encara hi col·labora com a membre assessor. Gràcies, Antoni Fuixa, per estar amb nosaltres. Passem a la R. Tinc un greu problema per presentar-te, perquè esclar, és que tens disparitat de personalitats. En aquest moment presento en Joan Rioné. A la vida real no, eh? Ah, a la vida real, porto... estem a la vida però, que és un joc avui, no sé jo, Joan Rioné. En Joan Rioné ha fet història d'art i és director de Genovesa Narratives Teatrals, és un grup de teatre i de difusió que també va molt lligat a tot el projecte editorial de Piscina, un petit oceà. Ell és autor d'obres, però també aquestes obres en fa mediació d'una manera especial i és una de les coses que també avui ens explicarà. Li agrada anar de la banyera, volar pel terrat, entrar a l'ascensor tot pensant que és una nau especial. Anava a dir algunes d'aquestes personalitats seves, però crec que me les he de callar perquè formaran part del que ens explicaràs. I si heu vist algunes de les seves obres, doncs bé, és un concepte de joc en si mateix que jo crec que abordaràs amb moltes ganes. I per part meva en aquest moment, res més, donaria pas en primer lloc a la Teresa Duran. I de la Teresa, que també és traductora, jo avui, com a premi honorífic, li vull fer esment i la vull donar un títol honorífic roderià, és Sa generositat, un títol rar i preuat, però a l'estudiós que pensa, tinc a punt sa soledat i també el de sa tendresa, per a qui tracten d'un cèsar a xics i grans per igual. Teresa. Aquest me l'has dedicat que no era ben així, eh? Benvinguts. Jo aquí només escalfo la cadira, perquè que jo sàpiga, jo no hi escric cap llibre joc, ni un. O sigui, potser sí que el pim-pam-pum-puma és com una matriosca que està en un dins l'altre, o potser sí que m'he divertit fent traduccions roderianes, però allò de dir, ara faré un llibre joc i el faré expressa i estrictament pels de 6 a 12 anys, jo aquestes hipòtesis no me les he plantejat en ma vida i tinc el cabell blanc
i ja tinc una edat, diríem, o sigui, no va per aquí. I de fet no sé què hi pinto, perquè seria més lògic que de 0 a 6 la meva presència, que és on m'hi he dedicat més i he mirat més, que de 6 a 12. Deu ser la talla. Ja torno 1,50 m i em dic aquesta va aquí. Deu ser per això. Quan m'ho van demanar vaig pensar exactament com en Miquel, que em sap greu que no hi sigui. Comencem pel començament. Què vol dir jugar? Però jo, més mandrosa, o potser pel fet que porto 7 mesos sense viure a casa, no vaig tenir accés al diccionari, tot i que per internet ho sé trobar, eh? I soc iaia i before computer, però no tant com per no trobar un diccionari a internet. Què és jugar? I de les coses que jo recordo del meu joc, un joc permanent amb la vida, la que més m'agrada és aquest fer veure. O sigui, què fa un infant quan juga? Fa veure que, sobretot en el joc simbòlic, ara fan veure que són metges, ara fan veure que són, a la meva època, ja no jugàvem a lladres i serenos, com el meu pare, jugàvem a indis i cowboys, perquè era l'esplendor del Far West en cinema, i ara ja veig que juguen a tortugues ninja. Vull dir que el pas de lladre sereno a tortuga també el trobo digne d'estudi i digne d'un bon novel·lot. Vull dir, m'agrada molt aquesta evolució, però ara faig veure que sóc la mama, ara faig veure que sóc el metge, ara faig veure que sóc el mestre. Aquest fer veure i creure-s'ho i fer tot el possible per donar versemblança a la hipòtesi, em sembla un dels potencials mentals més fantàstics que conec. És a dir, no conec cap colom que faci veure que és un voltor. Va com va. No conec cap persona seriosa que no faci veure que és una persona humil i discreta. No conec cap doctor universitari que no faci veure que és cuiner. Vull dir, aquest fer veure que ens dura tota la vida em sembla una de les coses més poc observades que hi ha. I en canvi és tan agradable fer veure que... Hi ha dues maneres de jugar a fer veure, n'hi ha moltes, eh? Però una de les coses que he observat i que em fascina és que els infants juguen amb un passat imperfect. Jo era el sereno, jo era un cavall, jo era... Conec una menuda que juga en futur. O sigui, me'n recordo un dia que duia... Em deixeu explicar l'anècdota. No és de 6 a 12 perquè ell en tenia 2. 2 i mig, quasi 3. Vaig dir tot de llibres, com sempre que vaig en una casa que hi ha canalles. I un deia clarament, prehistòria, era un àlbum petit de la Cruïlla i a primer terme es veia un mamut. Vaig escampar els llibres i vaig dir, quin voleu que us expliqui? I ella, evidentment protagonista del joc d'anem a llegir, el de l'elefant, el de l'elefant, el de l'elefant. Beneita, jo li vaig dir, aquest sí, no és un elefant, se'n diu un mamut. Jo he estudiat pedagogia i això m'ha espatllat de per vida. I ella tota seriosa em respon, jo em diré elefant, vale? I clar, vaig pensar, aquesta criatura acaba d'entendre exactament què és la llibertat d'expressió. I un pacte, jo em diré elefant, doncs ja està, ja ho hem aclarit el terme, no hi ha cap desavinença entre nosaltres. Vull dir, ho vaig trobar perfecte, d'aquelles lliçons que dius barretades. Doncs normalment juguen a jo era, jo feia, o així, o a vegades utilitzen aquest futur. Jo ara aniré a, jo ara mataré en, jo ara moriré. I al cap d'una estona ja m'he mort, ja hi som. Vull dir, ja podem tornar a viure amb aquella alegria. I això em fascina. I en canvi els artistes no juguen amb passat imperfect.
ni en futur. Els artistes, si ho observeu bé, i entre els artistes conto els dramaturgs, els escriptors, els poetes i tota aquesta fauna, juguen amb present indicatiu. És a dir, fan en present la seva obra. I aquest és una qualitat que Rodari, que tu esmentaves, em té adoctrinada, perquè de Rodari m'he fet un far. Qui és un artista? Una persona a la que excepcionalment la societat ha deixat que juguem permanentment tota la vida. O sigui, hi ha persones, des de petits sempre t'ho diuen, has de treballar, has de ser un home de bé, has de, o sigui, plantegen un futur, has de posar diners a banc caixa, has de tenir una llibreta d'estalvi, t'ho diuen tot, eh? A mi em van donar 5 duros per dur a la caixa i vist pel resultat que m'ha donat a posterioritat, tal com estava en caixa ara, dius, això ho hauríeu pogut estalviar. Aquestes persones a les que és la societat la que els concedeix el dret a jugar, pintant, fent música, tocant un instrument, fent teatre, escrivint, etc. Tenen llicència pública. O sigui, sempre ho he dit, i més en un congrés convocat per l'ELC, no és escriptor qui escriu cada dia. O sigui, el redactor del BOE o del diari de la Generalitat escriu cada dia, però no és escriptor. Són els altres els que concedeixen, són els lectors qui atorguen de dir aquest és escriptor o escriptora. I aquest és un rol del receptor que m'agrada. Nosaltres fem els escriptors, no escrivim, fem els escriptors. Això em sembla important. També parlant d'artistes i de jugar igual a fer veure, entre els 6 i els 12 anys. La narrativa de ficció, i parlo bàsicament de narrativa, fa veure que allò va passar. Ens ho empassem perquè és versemblant. Fem veure que en passat, en imperfect, en present, o en futur, pot ser una distòpia, però fem veure que allò passa i et fan entrar com a lector en el joc. Durant un instant, mentre llegim narrativa, fem veure que allò passa i ho fem veure tant que ho visc com a lector. Però hi ha un altre artista que intervé en els llibres de 6 a 12 anys, que és l'il·lustrador o dissenyador gràfic que de tot hi ha, que en comptes de fer veure que aquell relat passa, el que s'esforcen és per fer-ho veure. Aquest pronom de fer-ho veure o fer-hi veure em sembla que enriqueix el llibre d'una manera molt particular, que amb l'edat i els costums i la tradició es perd. Mai agrairé prou que m'ho hagin fet veure. Aquest fer-hi veure, fer-ho veure, il·luminar-me, em sembla un agraïment important. Si repasso, que no m'hi he fet, però així, mentalment, a la literatura catalana del joc, diria que devem un homenatge molt especial a Miquel Obiols, que avui no pot ser aquí, i fa temps que no pot ser aquí. La literatura del Tetravilla en comptes un, del llibre de les malícies, de he estat jugant amb la mare i se m'ha espatllat, etc., és realment una aportació cabdal i única a la literatura infantil i juvenil catalana. Em sembla el sant patró del llibre joc en català. N'hi ha d'altres, però això diria que hi ha l'influència de l'editor, que és una literatura mimètica. A fora es porta molt això, perquè no en fas tu un com aquest, que ens ha donat lloc a aquests
llibres jocs, exactament com Busca la teva aventura, i que són capítols sols que encaixen els uns amb els altres com un puzzle. Però diria que no és d'origen català, no és una aportació catalana a la literatura universal. Potser diria que és escassa i no... Sí, i més entretinguda que repetida. Diria que qui ha llegit un llibre de Busca la teva aventura no diu, dóna-me'n un altre, dóna-me'n un altre. L'experiència queda molt limitada de dir, ai, per favor, tirem el dret, perquè no estàs fent anar de rodes a pilots. Aquí destacaria potser el Jordi Folch, que ho ha fet, en Ximo Cerdà, em sembla un molt bon autor, i com autor amb molt bon suport gràfic del llibre Joc pels 6-12 anys, en Carles Cano. En Carles Cano, el valencià Carles Cano, té un llibre que es diu Cartes, o tenia una sèrie amb en Paco Jiménez, sí, que em sembla que són aportacions realment molt pensades, molt a prop de la poesia d'en Brossa, molt a prop d'un joc combinatori, autòcton, sorneguer, irònic i tal. Per tant, jo diria que aquests, entre en Miquel Oriols i en Carles Cano, tenim un pòdium que en Joan Rioner i en... Anava a dir en Comelles, però llavors, per favor. Salvador de la pàtria, fes el favor de rescatar-nos. I enmig d'aquest congrés, jo tinc un prec a fer. Com que sóc vella, ja em puc permetre els luxes de demanar. I és que poem de la tradició. Em sembla que un escriptor no té més eina que la seva llengua. Pot fer faltes d'ortografia o no, això m'és igual, perquè també a internet ho solucionen tot quan els hi dona la gana i a la manera que els hi dona la gana. Però tenim una eina fantàstica, que és el català. I no sé si l'hem puat prou. Vull dir, qui perd els orígens perd la identitat. Sé que mirem molt què es fa fora, però no sé si mirem tant com a escriptors què tenim a dins, què hi era i què hem agatat, què és el nostre patrimoni pel qual no paguem impost sobre el patrimoni. El patrimoni de la llengua, que diguin els polítics que tracten de l'impost sobre el patrimoni de la llengua no cotitza en borsa. I és una sort. Hisenda se n'enfum, no sap ni que existeix. Sempre m'hauria agradat que algú com en Katsumi Komagata, gràcies, o més nostrada, la Marta Comín, gosés fer un llibre. És que el tinc claríssim, com a grafista al cap, que fos una gallina, un quadrat, una gallina, xica, dica, mica, cama curta, ara ja he de girar, i ballarica, i amb això tinc un cu, va tenir, obre una altra capsa, 6 fills o polls, xics, dics, cama curts i ballarica. Giro el paper. Si la gallina no hagués estat xica, tica, mica, cama curta i ballarica, els seus 6 fills o polls no haurien estat... Ho sabeu, és el vostre patrimoni, per favor, utilitzeu-lo, utilitzeu-lo. Hi ha un altre llibre possible, que més que un llibre, com que he sigut comissari d'exposicions, el veig situat al NAC, al costat d'aquell retaule gòtic magnífic dels Àngels Musicants, m'agradaria que sonés la cançó valenciana de Los Angeles del cel mengen botifarra i amb el dit del peu toquen la guitarra.
dibuixar això té un mèrit extraordinari a la manera d'estil gòtic. Vull dir, aquí necessito un Manolo Boix, un Jordi Vila del Clos, vull dir, necessito un pintor d'UPA. Però llavors anem-hi afegint estrofes. Què mengen els de la caldera d'en Pere Botero i què toquen amb els dits del peu? O sigui, poder fer un retaule musicandi de Tiberi, qui és que menja cargols a la patarrellada mentre amb el peu toca la tuba? Ho veig, no ho faré, però ho veig. De les cançons, aquesta de Los Angeles del cel menja amb botifarra, que també m'agrada molt, i amb els dits del peu toca amb la guitarra, és allò de dir, que vingui Pau Casals i ho vegi. M'agradaria inventar la història d'aquest signe d'identitat tan català, perquè aquí sí que seré més nostrada que l'aragonès, de com va ser que una caca es va trencar i va quedar convertida, se li va trencar a la segona C i va ser una C trencada. Llavors es va veure obligada a anar a la caça. Enteneu? Aquesta lletra nostra, com es va trencar la C? Què fa aquesta C trencada, coixa i amb crosses? Em sembla una història fantàstica. M'agradaria que poéssim més de la rondallística, de la rondallística d'embarbussaments, dels tres fadrins digonins, caputins, pimpoladins, de la sala, no sé què més, que són uns assassins en potència, maten frares com no ens ha matat mai ningú. Hi ha una sèrie de coses en el nostre patrimoni literari que només ens caldria sentir-nos com a escriptors, sentir-nos en hereus, jugar-hi, literalment jugar-hi, veure el del dret i del revés fer trampes i dir jo em diré elefant, per poder oferir, per poder transmetre aquest llegat a les noves generacions. És, jo crec, l'únic que demanaria als escriptors catalans, que menys influenciats per les agències literàries i menys influenciats pel que es vendrà o no es vendrà o pel que es ven a fora, i una mica més de mirar-nos aquest melic, que em sembla ric i poc explorat i cada cop més oblidat. I penso que n'hi ha molt i per tothom, i que cadascú de nosaltres hi pot trobar el seu estil, la seva forma, el seu company gràfic, la Marta Comín, en Joan Negres Coló, etc., que ens poden donar un segell d'identitat de la literatura catalana. No és només pedagògica, perquè ja ho sabem, que els catalans hem sigut tan pioners en pedagogia, tan bons pedagogs, tan didàctics, que algun cop algú pugui dir, mira, darrerament la literatura infantil i juvenil catalana és un joc de disparats, t'ho passaràs bomba. Que em poguessin dir això, sisplau, que m'ho pugui passar bé, que no hagi de saber que m'he de menjar els espinacs, que he de ser generós, que he d'anar a dormir quan m'ho diuen, que l'avi és dalt del cel, pobre, tindrà un fred que es pelarà. Vull dir, coses d'aquestes que dius, som-hi, va, aportem alguna cosa a la literatura catalana juvenera i divertida. I prou. Moltes gràcies. Una bibliotecària que he posat els llibres, abans he citat un dels poemes traduïts per la Teresa del llibre dels errors, d'en Rodari. D'errors, n'hi ha molts. Uf, jo t'he contat moltíssims. Josep Antoni Fluixà, juguem a cartes tu i jo. Aquestes les cartes que citava la Teresa. Aquest és un joc de cartes que pràcticament és un incunable ja, perquè es va editar amb motiu de la 34a fira del llibre de València, l'any 2003, per l'Escano, i avui jo et passo una de les cartes, que és l'As d'Oros, que se'n diu cartes de navegació, perquè poder
ens dona eines per navegar. Ell va fer una exposició sobre poesia visual. Una d'elles és Sistat, però va fer també moltes d'altres matèries, no? I una se va posar en les cartes, és una sèrie que té, que és de cartes. Doncs, Josep Antoni, convido a poder compartir tot el que volies dir a nivell de Visió Valenciana i el que tu vulguis. Tot teu, molt temps. Inconable, eh? En primer lloc, gràcies a tots per vindre ací. A més, fa difícil de parlar després de Teresa Rubán. Jo m'he seguit més al lema del congrés que diu el joc a la LIG. Vaig estar dubtant, és el joc a la LIG o és joc i literatura infantil i juvenil? Al final he tirat el dret i com que vinc del País Valencià, vaig fer-ho des d'una perspectiva valenciana. Ho llegiré perquè m'ho van demanar que ho portava per escrit i perquè així ho tinc tot clar. L'única cosa, Teresa Durán, demostrarà un poquet que no tots són iguals. Ara ho explicaré. En primer lloc, m'agradaria expressar el meu agraïment a l'ELC, entitat organitzadora del Congrés, i a les persones que han decidit la meva participació en aquesta taula. És per això, és per a mi un honor representar d'alguna manera en aquesta entitat l'aportació valenciana a la nostra literatura infantil i juvenil. Per això m'agradaria començar per fer una breu reflexió sobre el concepte de literatura infantil i juvenil catalana. En principi crec que tots hi estem d'acord en considerar que la literatura infantil i juvenil catalana és la que es fa en català. Per tant, quan en parlem, hem de fer referència tant a la que s'escriu a Catalunya com a la que es fa al País Valencià, a les Illes o a la Catalunya Nord. No obstant això, sovint, en les històries literàries que s'han escrit fins ara i en molts dels articles panoràmics que es descriuen la producció de la literatura infantil i juvenil catalana, excepte excepcions molt puntuals, una escriptora o un escriptor que ha publicat en una editorial catalana, els escriptors i les escriptores valencianes apenes són citats. No ho faig com a mode de crítica ni de retret, simplement ho constato. Ara hem vist una magnífica exposició, m'ha encantat, però crec que no hi havia cap obra del País Valencià quan en els últims 10 anys estem tenint una gran producció d'àlbums i de llibres també divertits, dels quals jo no parlaré perquè no era el meu tema. Ja sé que aquest no és el tema del Congrés i per això no em vull estendre molt. Només vull constatar una problemàtica que existeix i que entre tots, entre vosaltres i nosaltres, hem de resoldre. Pot ser, vaig a dir un pot ser que no és el que he escrit, pot ser a l'inici dels anys 70, la generació de Teresa i de molts escriptors sí que estaven molt units. Teresa ha visitat molt el País Valencià i per això ella ha citat autors valencians, molt bé, m'ho has fet a posta, però això no sol ser... Fet a posta! Ja ho sé! L'haurem de tractar el tema d'esta desconeixença en algun altre congrés o fòrum que ens puguem reunir, però no penseu que us faig cap retret, com he dit, encara que hi ha molts escriptors valencians que tot hora es queixen que a Catalunya no es fan cas. I sí, és cert, jo també tinc la impressió que a Catalunya es llegeix molt poca literatura valenciana. A mi no ho coneix ningú. Sobretot la que publica a València, i que pràcticament ni es llegeix ni es coneix la literatura infantil i juvenil que escrivim els valencians i les valencianes. Cada un, la poesia, encara alguna entra, però tinc la impressió que la juvenil infantil no. Però en descàrrec vostre, dels escriptors i dels lectors, també he de dir que el País Valencià, i em sap greu, tampoc no es llegeix ara, a hores d'ara, la literatura infantil i juvenil que escriu vostè. No la llegeixen ni els mateixos escriptors que s'hi dediquen. El cas és que només volia deixar constància a hores d'ara, a pesar meu, que la catalana i la valenciana, la de les Illes no en parla, en principi, són dues literatures escrites en la mateixa llengua que s'ignoren mútuament. I ho deixo ahir de contundents. I deixo ja la reflexió inicial que volia fer i entenc en la mesura de les meves possibilitats en el tema plantejat en el Congrés, el xoc a la literatura infantil i juvenil.
Segons les instruccions que ens ha facilitat amb antelació la moderadora Nati Calvo, podem entendre el joc com a tema tractat en les ficcions literàries, adreçades als infants i als joves, i també el joc com a proposta estètica. És a dir, contemplar l'escriptura com un joc creatiu que invita els lectors a participar-hi bé amb jocs de paraules que han de desxifrar o bé amb estructures narratives lúdiques que l'impliquen en el desenllaç. De tot això s'ha parlat molt bé en l'anterior taula i també n'ha parlat ara Teresa. Personalment, si prenc en consideració, una altra cosa que hem fet, Miquel Desclot i Teresa, si prenc en consideració la paraula joc en el diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, tinc molt clara, llegint-la, la relació entre el joc i la literatura, sense calfar-me ja més el cap. Si defineix el joc com l'acció de jugar, és cert, Miquel, que també s'han calfat poc el cap. I jugar és passar el temps en alguna cosa que hom fa amb el sol objecte d'entretenir-se i divertir-se. Els valencians, com tenim aquesta fama de ser més sorollets i més extrovertits, no sé si és de veres, en el diccionari de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua diu que és una cosa que es fa amb més d'un. Uno sol sembla que no es pot divertir. En conseqüència, per a mi, com que des de menut m'he distret i divertit amb la lectura, per a mi la lectura, la literatura, ja és un joc. És més, ha estat el meu joc preferit. Ja no necessita res més. Ara bé, si volem centrar-nos en el tema d'anàlisi del Congrés, podem deixar fora tota la literatura que ens diverteix, centrant-nos exclusivament en aquella que té el joc com a tema o com a proposta formal i estètica. En aquest sentit, si em permeteu, he pensat referir-me quasi exclusivament a escriptors i escriptors valencians. D'aquesta manera portaré el meu granet d'arena a la divulgació de les nostres obres entre vosaltres, no? La gent del Congrés, d'una de les nostres literatures germanes. Encara que ho faig també, honestament, perquè la producció catalana, sobretot l'última, ja és més desconeguda. També us he de dir que en rebre la invitació a participar en aquest Congrés vaig començar a fer de seguida una recerca d'informació consultant els llibres de la meva biblioteca i fent una ullada als catàlegs de les diverses editorials valencianes. El resultat de la investigació ha sigut suficientment exhaustiu com per extreure conclusions vàlides i la primera cosa que m'ha sorprès és que el joc està poc present com a tema en la literatura dels escriptors i de les escriptores del País Valencià, a pesar de ser un element fonamental en la vida diària dels xiquets i de les xiquetes. Parla, això sí, dels llibres escrits per infants entre 6 i 12 anys. Supon que en els llibres i en els àlbums dirigits als més menuts el joc tindrà un lloc més visible, no ho sé. També en els joves, també n'hi ha un parell d'obres que he comentat amb Teresa abans, però que no els cite, de Gemma... El joc com com? Sí, però ara se m'ha anat el nom. El com com? Gemma Llu. Gemma Llu. I la Raquel, que vindrà a l'Estat Esprat, també té un llibre que deixa sentir. En qualsevol cas, són poques les històries que tenen el joc com a element essencial de la trama i també són poques les històries en les quals un joc qualsevol és practicat pels protagonistes, tal com s'esdevé, per exemple, en els llibres de Harry Potter amb l'esport del Quid Dick. Deixa fora les narracions de colla, no sé si fas bé, en les quals un grup de protagonistes que normalment gaudeixen d'unes vacances escolars per distreure'ns i passar el temps es veuen per casualitat immersos en una investigació detectivista que han de resoldre. Ahir en trobaríem un fum d'obres, no? Aquest tipus de narracions sí que en tenim moltes, almenys de moment jo les he considerat fora del tema. Pel que fa a les obres que sí que tenen el joc com a element protagonista de la història, he de constatar que en la majoria dels casos el joc apareix en forma d'esport, si no s'ha parlat de l'esport encara. No? I naturalment l'esport que està més present en els llibres és el futbol. I també tindria raó Teresa que moltes vegades fem això perquè hem tret una col·lecció en castellà dels futbolíssimos i l'encomanen a algú que faci una obra. El trobem, per exemple, en un llibre, el Robatori Especial, de Jesús Cortés, una obra que forma part d'una sèrie dels quatre cervos publicada per Romera. També el Fora de Xoc, de Vicent Climent Blasco, publicada per Andana, i les Vaques Futbolístiques, d'Àngela Ortiz i Vicent Climent, publicada per Baula. No hem de confondre els dos Vicents, són dos autors diferents, però al País Valencià, almenys de moment, en un futur crec que ja no, hi ha molts Vicents i també hi ha molts Climents.
I recentment, un dels nostres escriptors més destacats, Pasqual de la Font, també ens ha oferit una narració en la qual el futbol, en aquest cas el femení, és un element destacat de la trama. Se titula L'equip de les xiques, publicat per Edel Vives. Aquest mateix autor ens havia oferit una obra molt interessant, El poder taronja de Morgana, en la qual la protagonista practicava en un dietari en molts dies el joc del bàsquet. La resta dels esports apareixen ja molt esporàdicament. A Neu i gossos, tiren bolic, una divertida obra d'Enric Llull, els protagonistes d'un grup escolar fan una excursió a la neu i practiquen l'esquí, o almenys que ho intenten. Molt interessant és, sens dubte, Va de bo, de Jaume Monzó, publicada per Lletra Empresa. En aquesta narració, l'esport de la pilota valenciana esdevé la clau per a resoldre el misteri d'un vell trinquet abandonat. És una reivindicació també d'aquests jocs més nostres. També ha publicat Lletra Empresa l'obra Un dia més de Pasqua de Pilar Gregori, una obra en la qual els protagonistes, una colla, s'ho passen bé practicant els costums de la festa i els jocs tradicionals dels dies de Pasqua, entre els quals destaca el vol de la Milotxa, el Cachirulo o l'Estel, no sé com li dieu així. I si deixem de banda els esports i els jocs tradicionals, hi trobem una sèrie d'obres, per a mi, molt interessants, més que les altres, en les quals el protagonista és el joc, que heu dit així, el joc simbòlic, el joc de les representacions, el joc de rols, que és el que s'ha comentat. Són històries en les quals els protagonistes juguen a ser personatges de ficció, això ja en la trama. En aquest grup hem de destacar tres llibres protagonitzats per Supermare i escrits per Teresa Roseta, Supermare, superheroïna per sorpresa, Supermare, superheroïna d'atac, i Supermare, les superpoders que no s'acaba mai, publicats per Tandem. Mare, la xiqueta protagonista, es troba a l'hospital. Té càncer, però els companys i les companyes li regalen una tela amb totes les mans estampades amb diferents colors. Aquest regal fa que Marta utilitzi la tela com a capa i que de cop es convertisca en una superheroïna des de l'hospital. En aquest grup, hem d'incloure també dues obres d'Enric Llull, un dels nostres millors escriptors i que una vegada més us animi a que descobriu a les biblioteques i a les escoles d'ací. Una d'elles és Jo també seré mar, publicada per Barca Nova, i l'altra és Un Quixot en bicicleta, publicada per Bromera. En la primera, el protagonista, Arnau, vol ser mar i practica jocs de matxes senzills. Ahir també estan tots els jocs d'estos de màgia que s'utilitzen els xiquets. Que els lectors també poden fer perquè en les il·lustracions s'explica com fer-los. És un llibre que parla d'un xiquet que vol ser màgia, però els lectors poden després fer la màgia i s'ajugar. La segona, probablement, és una de les obres on el joc de les representacions o simbòlic aconsegueix un grau d'identificació amb el món dels infants més elevat. El pare del protagonista llegeix totes les nits al seu fill, Salva, les històries del Quixot. I el xiquet, encantat amb el personatge de ficció, li proposa al seu amic Miguel jugar en el parc a viure les mateixes aventures que el personatge cervantí. El resultat és un llibre divertit amb una qualitat literària excel·lent. El Quixot va en una bicicleta i el Miguel, bueno, hi passen aventures de tot. Els molins no són uns molins, sinó que és un quiosc, se'n va contra una castanya a la bicicleta al quiosc. Respecte al segon vessant, el que fa relació al joc entès com a exercici formal literari, evidentment podríem incloure o comentar moltes de les obres de la poesia infantil publicat. De fet, molts poemes de Maria Dolors Pellicer o de Carles Cano demanen una implicació del lector i li proposen creativitat. Caldria destacar, per exemple, els poemes visuals de Carles Cano, que ens ha oferit en algunes exposicions i en un joc de baralles de cartes que heu vist tant. En narrativa podríem assenyalar llibres com els quals el lector ha de triar la seva pròpia aventura. També, jo coincidís, no són les que més m'agraden. Llibres que es repeteixen. Bromera ha publicat una col·lecció d'Agència Cronos i sí que he destacat Ximo Cerdà, en Barca Nova, publicat així, té una col·lecció que se diu Escapistes, però Ximo, a banda d'això, té altres llibres que fan molts jocs de paraules i és un autor a tindre en compte.
Sens dubte, la relació de les obres ha de ser més àmplia, però necessitaria una investigació i una exposició més profunda i ara no disposa de temps suficient. N'hi ha altres autors que han jugat amb paraules, com Vicent Pardo, que fa 101.100, tots un número de raons per a escriure un conte, no? A veure, és 111.111 estratègies per fer un conte, no? Però, bueno, sobretot, perquè no vull acabar sense introduir un altre aspecte com no contemplat en principi les orientacions rebudes per la moderadora, però sí fet en la primera de les sessions, el qual dit siga de passada i amb tota justícia, ha fet un, ella ha fet un treball impecable, que és molt d'agrair. Em refereix com a docent a l'ús del llibre infantil com a objecte de joc, qualsevol llibre infantil. Inicialment vaig començar a proposar jocs com a mestre a partir de la lectura d'un llibre que llegim col·lectivament per a reforçar el plaer d'una activitat diferent de la resta de l'estrictament curricular. M'inventava a partir del llibre que havia llegit jocs de daus amb els dibuixos, del tipus de l'oca, amb els personatges i les accions de l'obra llegida, o jocs per detectar, agafar una il·lustració del llibre i fer una altra còpia eliminant 10 objectes. Aquests jocs reforçaven per als alumnes la lectura i feien que l'alumnat et demanara llegir un llibre més per a jugar amb ells. Quan tornem a llegir un llibre? Però a poc vaig començar també a introduir jocs previs a la lectura d'un llibre o a la presentació d'una nova col·lecció. Això ho he fet en els últims anys de docent i ara ja tinc la sort que tenia una companya que ho fa, no? Quan venien a donar-me anglès o educació física, jo anava, tenia una hora que la dedicava al foment de la lectura i venien cada vegada anava 3 anys, cada setmana un, no? I ahir m'havia d'inventar una estratègia per a que si que tingueren ganes de llegir els llibres de la col·lecció nova que havíem rebut, no? Vaig fer molts xocs. Xocs que es basaven en col·leccions, en gèneres literaris. Un dels que més èxit va tindre va ser el Bingo Poeta, basat en el llibre de poemes a la carta de Fina Gilbert, que té els poemes dividits per, com si fos un menú, entremesos, tal, no? I jo, mirant aquest llibre, i per a presentar tots els altres llibres, en el qual els alumnes es van fer una espècie de carta que quan entraven a l'aula la tenien allí i repartia els menús amb els noms dels títols del llibre distribuïts en els 4 apartats, entrants, primer plat, segon plat i post. Evidentment cadascú tenia els títols dels poemes canviats, no? I aleshores començava el xoc extraient a l'atzar jo d'una caixa de poemes els títols. Per tant, el que feien ells el bingo i entrava la emoció de veure què acabava primer. El que acabava tenia que dir bingo poètic i tenia el premi de poder triar quin menú volia i si el menú és el que se llegia. A partir d'aquesta lectura transformava en xocs del llibre de poemania d'Anna Ballester, que a molts xocs i els sí que s'agradava llegir poesia, però tenien darrere tota una col·lecció d'altres llibres de poesia que s'emportaven per a l'aula. ¿Vale? No és llibres que parlen de joc, sinó que jo faig el llibre o com a objecte de joc. Finalitza així la meva intervenció inicial i si hi ha alguna cosa que voleu debatre, comentar-me o explicar més profundament, ho faré després si n'hi ha temps. Moltes gràcies. Que hem compartit amb tu. Jo fa uns anys vaig conèixer, vaig veure, vaig tastar i vaig explorar uns calaixos d'un artista que es diu Joan Rioné. Però en aquests calaixos la Teresa i jo, no sé si té tot el guarda-roba o què, el calaix de l'artista és una casa màgica, un paradís per als curiosos. Escoltem, volem conèixer aquest paradís. Gràcies, Nati, a tothom. Hola a tothom, content de ser aquí, de Tarragona. M'heu convidat per parlar en base, diguem-ho així perquè he cronometrat a casa. Moltes vegades, quanta estona durava, si vaig ràpid 7 minuts i mig, si vaig a poc, 10. Intentaré fer-me.
M'heu convidat per parlar en base de més mots, més joc, més llibres. Primerament, i amb la intenció de jugar, comentaré breument el títol. Després el tornarem a abordar des de la meva experiència i anecdotari personal i professional. Així doncs, més mots. Ja estic d'acord, més mots. Però millor sempre intentant ser la massa. Més joc. També ja estic d'acord. Juguem, juguem. I quan haguem jugat toca avorrir-se. Que avorrir-se és un joc meravellós, un gran valor que està a la baixa. Més llibres. Aquí n'he estic d'acord. Es fa massa llibres. Hi ha massa novetats. Soc partidari de fer-ne menys de llibres. Això sí, llibres pensats, llibres desitjats, llibres apassionats, llibres estimats, llibres, i això en la LIR és un drama, que no estiguin impresos en paradisos llunyans del paper barat i de la mà d'obra barata. Llibres, els infants, que no siguin transportats per mar en grans vaixells de càrrega amb un cost ecològic altíssim. De bo, que em trobo llibres d'escalfament global per infants que estan fets a la Quinta Forca. I no a la Quinta Forca de Barcelona del segle XVIII, que a la Quinta Forca no estava cap a Sant Andreu. No, no, a la Quinta Forca. Bé, resumint, fer llibres a més. Mots, jocs i llibres. Joc i llibres. Anem a parts. Mots. Del joc és una cosa que se'n parla, afortunadament, eh? Aprendre jugant, viure jugant, estimar jugant, treballar jugant. Treballar jugant. Per sort, això no sempre és possible. Fer de la feina un joc, de veres ho intento, sovint ho aconsegueixo i quan passa és perillós, m'explico. Si xales massa treballant, si t'ho passes pipa treballant, hi ha el risc d'estar tot el sant dia jugant, que és estar tot el sant dia treballant. I això és una trampa. I és important de només trobar temps per no fer res. Això és difícil. I trobar temps, trobar molt de temps per estar amb la família, sí, amb la família, que la canalla va creixent, que els pares es van fent grans, i les tietes. Fa temps que no posa les tietes, i jo tampoc. I troba temps quin somni més dolç per navegar a vela en una barca de fusta. I troba temps per quedar amb les amistats, i fer un vermut, i fins i tot de tant en tant tenir temps per fer un tallat llegint la premsa esportiva, que per cert, m'importa un rave la premsa esportiva, però és una cosa que de tant en tant faig. Anar a una cafeteria, demanar un tallat, curt de cafè, i si està el diari lliure, llegir la premsa esportiva amb interès, i a mida vaig passant fulls, anar oblidant la informació, perquè és tan absurda, és tan simple, que em serveix per no pensar, relaxar-me, meditar, no jugar, no fer res, res. Per cert, al final d'aquest discurs intentaré que tothom faci una mica de res. Ho intentaré. Joc. He jugat molt amb els noms dels autors i les autores dels llibres i jugo. Heterònims, en diuen. Vaig saber d'aquest terme com feia temps que me'n servia. Joan Camises, Joan Aparaigües, Joan Mitjons, Joana Sabata. Quan arribo a una escola on he llegit un llibre de, per exemple, Joan Faldies, només amb el nom ja he narrat molt, ja hem jugat molt. De debò t'ho sé així? Em pregunta una nena. Naturalment, tu com et dius? Berta García, un nom bonic. I les Faldies? Avui no duc Faldies, no me'n poso cada dia. I no diguem què passa, quina esperen de mi de la visita de la Joana Pijama o de la Joana Corbata. Joana Corbata és un nom curiós, però com a norma general, els noms masculins amb atributs femenins fan gràcia, com Faldies. Al revés, no tant. Una anècdota. 4 anys, per Sant Jordi, el setmanari La República, que no sé si encara existeix, va fer un recull dels millors llibres escrits per autores. Autores. Volien posar en valor la literatura escrita per dones i totes les recomanacions eren de veus femenines. Doncs bé, a l'apartat de llibres infantils, el llibre més destacat, amb l'imatge de portada, era Ulissa, escrit per la Joana Xancleta, i il·lustrat per l'Armand, perquè quedava clar que... Em pregunto, la periodista que va fer el recull s'ho va creure? Un llibre escrit per la Joana Xancleta.
va llegir només el nom. Es va adonar del cognom. Potser va voler seguir el joc. No ho sé. La resta d'autores tenien noms molt seriosos. Aquell dia vaig rebre diversos whatsapps felicitant-me. Eren d'amigues i d'una bibliotecària que també és amiga, que s'havien fet un tip de rebre. Però jo no faig això com una cosa. Per mi és un joc molt seriós. Una manera d'escriure's, una manera de viure. Però els autors no només tenen nom i cognoms, també tenen biografia, que per això són heterònims. Normalment treballen de coses vagues o divertides i han nascut en alguna localitat que comença per riu. Riu d'Oms, Riu de Canyes, Riu de Janeiro, Riu de Cols. Una vegada va trobar una senyora de Riu de Cols, Baix Camp, com de Reus, aficionada a la història, que estava fent un recull de personatges reconeguts del seu poble. Havia trobat a internet un tal Joan Barreig de Riu de Cols, que escrivia llibres. El cas és que no el coneixia i volia saber de quina casa era, si feia molt de temps si havia marxat del poble. Li vaig explicar això dels noms dels heterònims. Es va ofendre. Es va ofendre molt. Que el nom del poble no és un joc! Em va agradar. Li vaig exposar que d'això es tractava, que era bonic, que era un joc divertit, que coneixia el poble, que un dia podríem fer una presentació, que per cert tinc bons amics. Em va respondre de molt males maneres. Jo m'hi vaig tornar i abans de penjar-me vaig aconseguir cridar: escolti'm, que faig néixer els autors amb em dóna la gana! Una altra anècdota. Fa uns anys em van trucar per anunciar-me que havíem guanyat el Premi Crítiques Serra d'Or Infantil pel llibre Un mitjó diferent a cada peu, il·lustrat per l'Armand. Quin honor, quina alegria. A la placa de la Guilla, quin nom vols que hi posem? Em van preguntar. Joan Rioner o Joan Calçoteig? Joan Rioner, em vaig respondre, sense dubtar, que el personatge es quedi al llibre. Doncs bé, després a l'acte de lliuraments, durant l'extraordinari piscolabis que fan al Palau Moja, se'n va apropar una de les persones del jurat i em va dir a cau d'orella, com si fos un secret, que l'única cosa que els havia fet dubtar havia estat el nom de l'autor de la portada, que era un premi massa seriós per sortir per una llista com aquella. A ells agraeixo doncs, que em seguissin al joc. Naïm Petroni. Naïm Petroni és l'heterònim d'un llibre juvenil anomenat Naïm, il·lustrat per l'Alba Domingo i dissenyat per la Victoria Pernilla. Es tracta d'un llibre basat en sensacions i experiències personals. Vaig posar cura a trobar el to, el ritme i l'intensitat d'un nen d'11 anys, que representa que és qui l'escriu. Per això vaig cedir la ploma a Joan Rioneto Tejada, de quan tenia 11 anys. Era tan sincer que vaig haver de buscar un nou tipus d'heterònim. No podia signar com a Joana o Joan. Doncs bé, en Naïm Petroni també m'ha arreglat cosa. Només n'explicaré una, per fer allò dels convidats. Poso en context. Club de lectura de joves. Biblioteca de barri. De barri. A tots els barris, jo soc de barri, però de barri. Joves lectors a qui ha agradat el llibre, em diuen. Arribo amb temps, passejo per la sala, m'aixeca una cadira, tothom m'ignora. Segurament es pensa que soc el pare d'algú, o algú que no té res a fer. Observo, la sala es va omplir, tothom du el llibre a la mà, tothom vol conèixer el Naïm. Quan em delato em sento dir coses com aquesta. Això és una estafa. Ets un mentider! Per què ho has fet? Va costar molt tirar endavant aquesta dinàmica. Quan va arribar el debat va tornar a girar en torn del nom. En marxar encara hi havia un grup de joves lectores que em miraven indignades. Bé, afegeixo aquí una anècdota que un dia em van trucar de l'Arxiu Nacional de Madrid, una persona molt apunyada que feia temps que m'estava buscant. Autoritats! I volien saber a quin nom anava tot. Però posa un nom que em doni la gana. I acabo amb llibres. I al començar he dit que cal mirar de no xerrar gaire i que de llibres ja se'n fan prou. Acabaré amb la lectura d'un poema d'en Joan Mitjons, que crec que també és un joc, Tocar-se la panxa es titula. I com he promès també que intentarem fer una mica de res, us convido a fer a tots i a totes una mica de res. Aquest poema el recito molt a escoles, a parts de Nadal, aquesta mena de llocs salvàtics. I començo fent una pregunta. Començo fent dues preguntes. Una és si saben què vol dir la frase feta, tocar-se la panxa.
tot el futur. Espera! Dic, no, això és literalment dir la frase feta. Sí, i sovint acostumo a dir, no fer res, no, que bé, no fer res. Dic, us agrada treballar? A les escoles em responen que sí. Dic, us agrada treballar, vinga, que no sóc mestre, que no passa res. No ens agrada. Ah, ja està, molt bé. Als parcs infantils o en alguna plaça i això, surten ja més no sé. Bé, us agrada treballar? No. Us agrada treballar? Va, jo ho tinc claríssim. A mi no m'agrada. A vosaltres us agrada treballar? Sigui el que sigui, pels que us agradi i pel que no, queda una mica de tot. En aquest moment us convido a ballar aquesta cançó sense segon. A punt d'anar. Us anem a Mamon? I fa així. No d'anar seguint, és una cançó de l'estiu. Tocar-se la panxa! No es toquem la panxa així, amb cara de satisfacció. Oh! Gratar-se el clatell. Nigo, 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 nigo. Mirem com volen les mosques i fem un buit amb el cap així. Xiular els núvols que passen pel cel. Baloquejar. Repetim. Està assegut? Saluda sense fer res. Bé, ara repetirem aquesta cançó, que ja la sabem una mica més ràpid i us explico el final. Seguim el pres. Tocar-se la panxa. Gratar-se el petit. Mira com parlen les bosques. Si no, els nòmuls que passen per ser. Per la caixa. Estàs segur? Sense fer res. I sobretot, sense fer res. A la tardor. Seria. Que cauen les fulles dels arbres. No se us passi mai pel cap. No feu mai allò de treballar a l'ofici d'escombriaire, que és molt digne, és molt important, però hi ha massa sarau, hi ha massa anda de nou, hi ha massa feina. A deixar netes totes les voreres i totes les places d'aquesta bonica ciutat. Tocar-se la panxa! Abans de tocar-nos la panxa d'aquí una estoneta, Salvador, benvingut, gràcies per tot el que has dit a voltes, joc de paraules, dimonis i contes. I el que t'inventes paraules i t'inventes espècies extraordinàries, es va inventar una que es deia el xampanyó. Diu, el xampanyó és un bolet que creix al sotabosc, el que estem també a la tardor, i ho sota terra, i per això d'entrada no el veu ningú. Però a mesura que creix, va fent força cap amunt, i quan arriba la maduresa, ja no aguanta més la pressió i surt de sota terra apartant la fullaraca que hi hagi. Doncs apartem la fullaraca i... Tot teu, tot teu. Hola, jo us he vist que ara amb tot el que hem fet, algú deia, per fi no ens hi podem posar una mica bé, o sigui que poseu-vos com vulgueu, poseu-vos còmodes i acabem. Jo vaig fer el tema d'aquestes sessions, llavors joc, literatura, i vaig dir, bueno, penso una mica en cada cosa, no? I pensant en el joc, pensava, bé, això d'iniciar un joc és entrar en un espai autònom, no?, en què ens abstraiem del nostre món quotidià, que posem d'alguna manera en espera el món de cada dia i entrem en un món que té els seus propis elements i, diguem, les seves pròpies regles, diguem-ne, socials. No és que el món real, mentrestant, desaparegui, però durant aquella estona existeix en relació amb el nostre joc, és a dir, en funció del joc, les nostres habilitats, el nostre coneixement del món, la nostra experiència o la relació amb els altres jugadors. I no cal que sigui un joc de rol, que clar, un joc de rol adquireixes una altra identitat, seria el fer veure que deia la Teresa. No, no, qualsevol joc, per senzill que sigui, deixem de fer el que estem fent
fem una cosa que a més no és una obligació i podem fer, això que ara diuen, un pas al costat del món real. Ja sabem que el concepte joc és molt ampli, que inclou realitats molt diferents, però realment crida l'atenció aquesta transversalitat, no? Que sigui tan present independentment de la cultura, de les classes socials o de l'edat. Jo he fet classes des d'educació primària fins a classes d'extensió universitària amb gent gran, i quan alguna activitat la planteges amb algun component de joc, o proposes directament un joc, però només que hi donis una pinzellada o un toc i allò que podia ser un exercici es converteixi d'alguna manera en una prova a superar i en un joc, de seguida veus que apareix un plus d'atenció i d'estímul independentment de l'edat amb la que estiguis treballant. I una altra cosa són les diferents funcions que pot tenir el joc, des del joc simbòlic dels infants, que també deia la Teresa, fins a aquests jocs que veiem que avui dia es proposen, per exemple, d'aventura, amb col·lectius, amb la gent d'una empresa, per exemple, perquè a través d'aquest joc es puguin sorgir o puguin, diguem, posar-se en joc doncs aspectes molt diversos, no? L'esforç, la competitivitat, però també la solidaritat, el coneixement mutu, assumir els guanys i els fracassos que hi hagi en aquesta activitat. I passant a la literatura, com hem també comentat, no? Llegir un llibre també és treure's d'aquest món de cada dia i entrar en un món propi. En aquest món ens hi ressonen moltes o poques coses, depèn de la lectura. Però en tot cas coneixem experiències que ens fan pensar, en les quals ens podem emmirallar, ens podem contrastar i que ampliaran els nostres angles de visió. Però en tot cas, parlant del joc, entrem en un món autònom. Per això quan es parla de llenguatge literari, sovint s'esmenta que la interpretació dels enunciats d'un text literari, a diferència del llenguatge que fem servir nosaltres en les situacions quotidianes, la interpretació dels enunciats del text literari la fem sense context. És a dir, que nosaltres parlem, llegim, escrivim sempre al llarg del dia en funció o relacionat o interrelacionat amb un context concret, i en canvi en el cas del llenguatge literari aquest context és el mateix món creat per la ficció i el context lingüístic són els mateixos enunciats, no?, d'aquesta obra literària. En tot cas, quan llegim, per exemple, una narració, podem fàcilment també relacionar-ho efectivament amb el joc, no? Quan comencem un joc no sabem com es desenvoluparà. Home, tu pots dir, doncs mira, jugo una partida d'escacs i jugo amb algú que en sap tant que jo sí que sé com acabarà, no? És a dir, que és una mena d'espoiler. Però fins i tot en aquests casos no saps com es desenvoluparà concretament aquella partida, no saps quins recursos tu sabràs posar-hi i no saps com serà aquest joc. El joc, doncs, implica estar a l'aguait i anar creant i anar renovant constantment expectatives. I a mesura que llegeixes, anar comprovant si aquestes expectatives es compleixen o no. I això passa, per exemple, en qualsevol narració, sigui un conte, una contalla, un conte popular, una narració d'autor. Nosaltres, com a lectors, no en tenim el control. Ens hem de deixar portar. Diguem que el text juga amb nosaltres i amb les nostres expectatives. I per tant estem disposats a sorprendre'ns o estem disposats a jugar. Com que l'etapa de la infantesa va tan associada al joc, sembla efectivament que és del tot esperable que en la literatura per infants el joc hi sigui un element recurrent. I per començar, un dels jocs és el mateix llenguatge. I segons com tu miris, podríem dir que gairebé sembla un dret que tenim, no? Jugar amb el llenguatge. Perquè després de l'esforç d'adquirir una llengua, d'ampliar-ne constantment el bagatge, de ser-ne avaluats a l'escola sobre aquest coneixement i aquest ús del llenguatge, diu, home, que almenys hi hagi espais on el llenguatge sigui realment un espai lúdic. Tenint en compte que gairebé és impossible que aquest espai lúdic no tingui també de propina algun tipus d'aprenentatge, d'entrenament, de confiança, de deixar-se anar en aquest joc amb el llenguatge, etc. Abans he volgut a la taula rodona de 0 a 6 anys, no? Perquè des de ben petits el llenguatge va lligat al joc, a la música, al ritme, a la interacció amb els adults i a la interacció també entre els infants.
I a més el joc permet esborrar en alguns moments aquestes distàncies, per exemple, entre els adults i els infants. Per posar un exemple, en els llibres d'endevinalles que he fet jo i que les fas i després les poses una mica a prova, moltes vegades no saps qui l'endevinarà primer, si l'endevinarà primer l'infant o l'endevinarà primer l'adult. Les mateixes paraules es poden veure també com les peces d'un joc. En un joc has d'aprendre el funcionament de cadascuna de les peces. I quan llegeixes un text literari, un poema, el que sigui, saps que et sortiran peces noves. Això et passarà sovint. I que el pròxim dia que et surti ja sabràs quina funció fan. Però descobriràs que algunes peces, a més, fan més funcions que aquella que tu tenies incorporada o coneguda. El joc és, en un cert sentit, com l'humor. I en el cas del joc literari i del joc lingüístic van molt sovint de bracet. L'humor pot ser vist com un passatemps, però a vegades ens sembla encertat, a vegades ens sembla tòpic, a vegades ens sembla fora de lloc, però el necessitem. I a través de l'humor, a més, ens poden arribar amb la distància que sigui necessària, però moltes vegades també amb una clarividència especial, ens poden arribar algunes claus per entendre la realitat o un coneixement més profund del que ens envolta. Un dels darrers llibres que he escrit, que ara la Nàtia ens l'assenyava, és aquest de les espècies extraordinàries. Jo vaig seguir l'exemple d'un dibuixant francès, Vincent Pianinat, que amb les seves il·lustracions reproduïa objectes o éssers nous creats a partir d'alguna modificació amb alguna paraula francesa. I vaig pensar, per què no proves el mateix en català, però tu no ets un il·lustrador, llavors el que has de fer és explicar-los què és aquell nou objecte o aquell nou ésser o crear a partir d'aquí alguna petita història. I per això van aparèixer aquestes espècies poc conegudes, que són la cuca de fum, el pivot, el xampanyó, etc. I la gràcia del joc és com un canvi lingüístic et permet de construir una nova realitat i com per construir-la pots manipular tots els elements associats en aquella antiga realitat. Per acabar, si de tant en tant el joc literari, el joc lingüístic, em diverteix i em distreu, jo crec que hi ha una funció que té tota la dignitat del món i que la necessitem. Si a més de tant en tant em fa pensar, m'emociona, millora el meu coneixement del món o m'ajuda a desenvolupar el sentit crític, home, això ja és meravellós. També ho necessitem. I mirar d'aconseguir-ho en la literatura infantil i juvenil em sembla que és un bon repte. Gràcies. Gràcies a tots quatre. Queda molt poquet, no? Jo no sé si vull dir que llançaria el temps si voleu fer preguntes. Ara seria llençar com el que deia la Marina, que ha citat a la Graciela Montes en una frase, una de les conceptes també que la Graciela té, parla ella molt de la frontera indòmita, que és aquesta frontera que el lector es va fent com seva, on és totalment lliure, i aquesta franja de 6 a 12 i més endavant crec que se li escau, també la frontera indòmita dels autors, autores i els coneixedors de la literatura infantil i juvenil. Per tant, us oferim aquest moment, si voleu fer alguna pregunta, perquè ja crec que queda de temps. No? Que faci alguna cosa? Sí, i tant. Abans la Teresa ha dit la importància de provar la tradició i que la tradició incluïa, per tant, molts elements d'aquesta tradició oral que al principi s'anava passant de generació en generació i que dona lloc, a més, a paraules tan rares com les que ens ha citat, no? I que, per tant, paraules molt juvenils. I a mi em sembla que, efectivament, no, les persones que escrivim hem de tenir aquest coneixement, hem de tenir aquest referent i, a més, hem de ser exigents. A mi, algun comentari que a vegades m'ha fet alguna mestra en una escola, un dels comentaris que a mi jo he valorat més és quan algun mestre m'ha dit i ens agrada que, a més,
posis el llistó una mica alt. És a dir, no allò de dir, això va adreçat a infants i per tant, escolti, passem un vocabulari bàsic i no ens compliquem gaire la vida. No? Perquè és justament una de les maneres d'ampliar el bagatge. Per tant, sí que tens uns límits i tens un marc on t'has de saber moure. Però aquest sentit també de lligar la tradició i també aquesta exigència i la innovació, el joc, etc., etc., jo crec que és una de les coses que hem de tenir presents. I també que quan ens hi posem, no, perquè també ens està treballant en tot el poema de les meses amb l'Iriana, que has fet tota una... Mai he fet tanta aritmètica com posant el dia aquell poema. Sabeu la quantitat d'aritmètica que fan els poetes? Vull dir, sobretot quan rimen. Vull dir, i no només hi ha el nombre de síl·labes, sinó les tòniques i el no sé què, allò de dir, mare de Déu, jo aquesta aritmètica combinatòria, jo que sóc tan i tan, i ho sabeu, prosaica, jo sóc de prosa, però segur, eh? I què digues? Aquí em quedava jo, amb tot el teu treball de domini de la llengua i adaptar-ho. No, no crec que la domini. De debò que no ho crec, vull dir, crec que un Miquel Desclot ho domina i que els poetes i els... Bé, el Miquel Desclot és que primera té una cara de patrici romà que ja diu, escolteu, un respecte perquè aquest senyor té cursos i té llengües i té de tot, vull dir, hi ha el físic. Jo sóc lletja, que veurem que us hi digui. Jo sóc vulgar, no en tinc aquest prestigi, jo no sóc d'aquí. I sobretot sóc foteta. Crec que vaig, quan era petita, era la punyetera de casa, això m'ho deia l'àvia. Aquest és el Tomi, que és el gran, que és molt seriós, aquest és el Joan, que és molt bon noi, aquesta és l'Anna, que és molt estudiosa, aquesta és la Maria Rosa, que és la guapa, i aquesta és la petita, que és la punyetera de la família. I jo vaig créixer durant tota la meva infantesa sabent que em presentarien així. Per tant, jo vaig dir, boia, una noia, vaig decidir, bueno, doncs, si he de ser la punyetera de la família, primer vaig haver d'averiguar què eren les punyetes, que no tenia res a veure amb mi, jo no sé fer ganxet, i vull dir tot plegat. Penso que vaig començar sent punyetera, divertida, i l'edat ha fet que és divertida passés a ser satírica. De satírica passés a ser sarcàstica i de sarcàstica moriré sent sardònica. Vull dir, aquesta escala de valors, que els valors també s'ensenyen molt a l'escola, crec que presideix la meva vida i la meva obra. Vull dir, això que us he dit i que crec que no ha acabat de sortir bé de la ser trencada, la veritat és que ho vaig veure ahir i abans d'ahir, quan el senyor Aragonès defenestrava el Puigneró, de dir, doncs mira, ara, com que s'ha trencat el govern, en comptes de viure a Catalunya, viuré a Catalunya, perquè s'ha trencat el país. I vaig pensar, ostres, aquí hi ha un filó, de quan el país es trenca i de Catalunya em surt Catalunya, alguna cosa passa. Heu vist sarcàstica, satírica, sardònica. És el problema de saber tenir tant vocabulari, que en cada moment veus en què t'estàs transformant. Sí. Sí, no et quedes curt, et quedes a la meitat de tot el procés de transformació. I és sense voler. Voleu afegir alguna cosa? Perquè estem ara, són les 2 de la tarda, jo crec que és el moment... Els mateixos. Sí, jo volia també, ara no dona temps, però... Aquest joc també amb el llibre objecte, que de vegades es perd, poder no tant, però sí, a partir del 7 i fins al 12, que volia reivindicar també tot el treball que feu des de piscina, petit oceà, sí. On la lectura és tot un, sí. Un repte i un joc. Joan, sí, mateix, en Joan Portell, molt bé. No, ja que tanquem el futbol. Sí, sí. Ja us estimem, el valencià. Sí. Jo també, el valencià. Jo l'he fet Villa Plana, Enric Llop... Però tu ho saps massa, això és el que ha dit ella. Si negar-ho el que és, en el teu cas no, perquè has vingut al País Valencià, ho deia, o
ens coneixem. En aquest cas, se coneix la gent, però el tema està ahí. I podem fer el que m'ha fet gràcia. Tanques i ja no està. No, obres i està. I passa, i no me queixo com a valencià, és que molts escriptors valencians, amics meus, si jo els pregunto què han llegit, no han llegit. Escriuen literatura infantil i juvenil i alguns llegeixen best-sellers. Clar, que això també és un altre tema. Això donaria un congrés. Fa moltes coses. Best-seller. No ho dic best-seller en un plan pejoratiu, sinó com a... Acabat. No, és que deia que sí, que recera, és a dir, que, per exemple, la meva mare quan era Harry Potter, i jo el vaig descobrir de la mà de la traductora, que parlem de traductors ara, Laura Escurihuela, de l'editorial Tàndem, de Zira, i per mi Harry Potter és valencià, vull dir que és una traducció perfecta, canònica, bellíssima, boníssima... Si sabés els problemes que va tindre aquesta traducció, de fet, no està a la venda, per tots els problemes lingüístics que van haver. Què? A Rosa Serrano, l'editora, la van criticar per tots els punts. Però què diu? Però si compares la traducció castellana, per exemple, que deixes un nom sense traduir quan es poden adaptar, que no tradueix els jocs de paraula, no els adapta. Mare meva, vull dir, que és una traducció tan xula que jo m'imagina't, perquè no ho hauria llegit. I jo ara, com a no sóc, jo em dejaria municipalment. Jo, una cosa, jo anic a tots per acabar, jo una de les coses que faig molt quan vaig a parlar sempre és parlar d'autors, per això parlar de Riu i tal, perquè és que jo he anat a congressos de literatura infantil i juvenil que l'únic autor que s'ha citat, per exemple, el congrés de literatura hispano-russa que ja fa temps, no? Van estar tots ahí catedràtics i escriptors i tot, l'únic autor que van citar va ser l'autora del Harry Potter. Clar, jo m'agrada anar-me en un congrés una cosa d'aquestes sabent que a este home l'ha de conèixer. M'entens? Sabent que hi ha uns llibres meravellosos per infantil, però no sabent, quan dic best-seller me refereix a les obres que tot el món, que jo vaig a una llibreria i ja me les trobo. Vull que me descobriu coses. Quins són els autors joves d'ací, d'ara n'hi ha que estan ací? No coneixia Sebastià Portell, el president de l'Associació d'Escriptors. No tinc cap llibre d'ell, però vaig a comprar-me perquè de les altures o el que sigui. I a mi és ambició de conèixer tant mallorquins com catalans, com valencians, dins de valencians del sud. Jo clar que vos estic, no ho he dit per cap retret, però és una cosa que està ahí. I a vegades els bibliotecaris no teniu una culpa, però, a veure, i si ho fem per acabar, no és una cosa, vaig inventar-me-la. Jo he anat a molts cursos per implantar coses d'igualtat, feminisme, a mi m'ha encantat, i sempre m'han dit des de fa molt de temps, posa les ulleres lila, intenta analitzar la situació, i quan veus que una cosa que pareix normal, al revés, no és, és perquè n'hi ha alguna cosa que passa, no? Jo sempre he intentat, en totes les activitats que he portat, portar com dones a fer conferències, invitar a dones a que escriguin llibres que potser no han escrit, no? Poseu-vos, o poseu-nos unes ulleres taronxa, perquè els valencians estem visibles en algun lloc. Anem a comprar llibres a la biblioteca, va, ulleres taronxa. I torna a dir-vos, clar que vos estimen. I me sap mal que molts autors valencians no llegisquen a vosaltres. És un crimen, per exemple, no llegir Jaume Cabrés. Jo he de confessar-vos que els més jovenets ja se me despisten, perquè estar a la vista, a conèixer de tot, és impossible. Però sí que de tant en tant, doncs mira, ara te dius, vole, Anna Guau, que ha tret un altre llibre de poesia, doncs no sé si segurament no serà joveneta, però per a mi sí, en el sentit, però n'hi ha que tindre aquesta afició. I reivindica que en aquests congressos se parlen d'autors catalans, se parlen d'autors valencians, fulletgeu les actes dels congressos. Voleu si n'apareixen molts. Els bibliotecaris, que per a mi són magnífics, el premi que més m'estimeu és el premi de bibliotecari d'honor que em va donar l'Associació de Bibliotecaris. No se m'inspireu,
Lucy és més pàl·lida que tots. No? I apunteu quants autors, no dic valencians, sinó autors de literatura catalana apareixen... Autors il·lustradors. Bueno, ja no parlem dels il·lustradors perquè pobres ja ni apareixen. Crec que hi ha una pregunta i tanquem, si us sembla bé. El que passa és que... Ah, sí, perdona. És que avui és el dia dels traductors, són tres traductores, i només per defensar molt la Laura Escorihuela. Devia ser una confusió, de veritat. La Laura va fer, no sé si dos o tres llibres, i després es va traduir els Salipàmies. Hi ha polèmica entre els fans perquè els poterians són poterians i es barallen els noms escollits i tal, però la traducció de la Laura Escorihuela té prestigi que es mereix. Jo no sé si tu parlaves d'aquesta, però... Jo crec que hi havia la versió valenciana. Ah. És que no sé si és valenciana. Tu m'has parlat d'una edició valenciana. De Tàndem. Jo no parlava de l'altra, jo parlava de la versió de Tàndem que em va fer l'1 i prou. Perquè la vam criticar tant que... No, doncs per això ens ha estranyat molt. La Laura Escorihuela va fer la versió catalana d'aquí. Jo no sé si després... Que no sigui que féssim una adaptació, com es fa nosaltres a vegades amb les traduccions castellanes a Hispanoamèrica, no? Vull dir que no fos aquest cas. No ho sé, ara la tinc a casa, no ho sé. Si era la mateixa traducció per encenitzar, que sí que podia ser, però la vaig criticar molt. Ella conec molt a Rosa Serrano. Ha fet un paper extraordinari allò que hi conèixer. És que aquests temes no s'acabarien mai. Podem creure això, amb ulleres taronges. Però ara és el moment de la sortida. Moltes gràcies. Ara és el moment de tancar, gràcies. No, Joan tanca una cosa. No, ell tanca. Ah, ell tanca. Té la clau. Gràcies a tots quatre. I el Ricard... No, només per tancar en positiu, celebrar que avui tenim dos autors valencians en la jornada i que ens sumem a la reivindicació que fem des dels fets. Seria molt bo que donéssim aquesta clau pels autors de les Illes i del País Valencià en els llocs on no hi siguin. El que passa és que només ho podem fer en els que hi som, no? Però avui tenim Raquel Ricard, després tenim tres sessions més, per tant, que dineu de gust. Moltes gràcies als cinc. I dic al cinc, també gràcies a Nati per la moderació i als quatre que heu estat aquí. I ens veiem després de dinar, precisament parlant de traducció, després parlant a partir dels 12 anys, que si de 0 a 6 ens oblidem molt la banda juvenil, a vegades també, i finalment amb la cloenda, que sortiran autors i especialistes que han estat ja citats i autores i especialistes durant el congrés. Moltes gràcies i que dineu de gust. Gràcies.